Catalunya és l'única nació del món que paga perquè la peguin. I això que dic queda demostrat una vegada més quan veiem que el ministre Marlaska ha pujat el sou un 20% amb efectes retroactius des del passat 1 de gener a la seva Guàrdia Civil i a la seva policia, que són aquells que no dubtaran ni un moment en tornar a torturar i a atonyinar a catalans. Però, naturalment, això no seria possible sense el saqueig que practica Espanya amb Catalunya via espoli fiscal i que des de l'any 1986 es calcula que supera amb escreix els 400.000 milions d'euros. Així doncs, amb els nostres diners, enguany, possiblement li pagarem les vacances, unes vacances que igual nosaltres no podem fer, a molts d'aquells que el 1 d'octubre ens van apallissar. Però no ens ha de sorprendre això del sinistre i pervers Marlaska, que ha estat condemnat en diverses ocasions pel Tribunal de Drets Humans Europeu per permetre i tolerar sàdiques tortures a detinguts sota la seva custòdia. I per això no té cap mania en gratificar amb el botí robat als seus mercenaris, que és exactament el que fa un estat corromput en totes les seves estructures, com és el cas de l'estat espanyol, que va des de la Casa Reial, aquesta corrupció, fins a agents de la Guàrdia Civil. Perquè només pot ser corrupte i podrit un estat que en plena pandèmia brutal premia abans els de la porra i la garrotada que els seus sanitaris. Més que un estat, això d'Espanya és un cau governat per psicòpates.